El Ministeri d'Educació i les comunitats autònomes han acordat avui el protocol estàndard de tornada a les aules i del qual ja ens fèrem ressò. L'Estat vol màxima presencialitat, sobretot fins a segon d'ESO, que era una de les peticions precisament de les Balears. També preveu les mesures sanitàries a seguir, allò que ja sabíem, mascareta a partir dels 6 anys i neteja de les mans de forma freqüent. La tornada presencial a les aules és a hores d'ara una realitat, però amb tot un seguit de normes. Els infants a partir dels 6 anys es veuran obligats a dur mascareta, tot i que respecti la distància interpersonal d'un metre i mig. Educació infantil i el primer cicle de primària hi haurà grups bombolla perquè els menuts puguin jugar i socialitzar entre ells i en cas d'un brot a l'aula. Quan el cas confirmat fa referència a grups de convivència estable, el grup de convivència estable ha de quarantenar-se. Cuando el caso confirmado hace referencia a un grupo normal, una aula normal, solamente aquellos contactos estrechos. Èmfasi en la neteja de les mans. S'haurà de realitzar fins a 5 vegades al dia. Abans de cada jornada, tant l'alumne com els professors s'hauran de prendre la temperatura. A petició de les Balears, els pares la podran prendre a casa, però signant una declaració responsable. Nosaltres aquí hem optat perquè siguin una declaració responsable de les famílies de que el seu fill o el seu fill no tenen problemes, tenen una temperatura adequada, però també se poden fer proves aleatòries per part de salut en els diferents centres per tal, un diferent nin de centres per tal de veure si realment aquest requisit se compleix. S'intensificarà també la neteja dels centres. Precisament la Conselleria d'Educació destinarà 800.000 euros als ajuntaments per netejar centres d'infantil i primària i tota aquella persona que tingui símptomes de la Covid-19 no anirà en cap cas al centre. Aconseguir una vuelta a la escuela segura, saludable y sostenible para todos los miembros de la comunidad educativa. Enguany, la campanya de vacunació de la grip, per la sintomatologia similar que té amb el virus, s'iniciarà la segona quinzena d'octubre, preferentment a persones a partir dels 65 anys o menors amb algun tipus de risc mèdic.